més, efectivament, vam començar aquesta campanya amb una voluntat, amb una doble voluntat. La primera, que la gent pogués votar després d'anys de demanar-ho pacíficament i massivament. La gent té dret a que se li pregunti i sobretot té dret a que se l'escolti. Hem aconseguit fer allò que tantes vegades hem intentat i ho hem fet amb notes. Ha guanyat el sí clarament al no. Ningú pot dir que no tenim un mandat democràtic i ningú pot dir de cap de les maneres que a partir d'ara ja no tenim autoritat, ja no tenim legitimitat per fer tot allò que volem fer. Ningú ho pot dir. Però el més important és que això s'ha fet en un context d'una campanya del no, d'una campanya molt negativa, d'una campanya carregada de mentides i, malgrat tot, la gent ha sortit sense por a votar perquè tenia molt clar que aquí era una oportunitat històrica, que era l'oportunitat, possiblement la que mai més tornarem a repetir i mai més tornarem a viure, però precisament per això la responsabilitat que ara tenim és complir aquest mandat democràtic que se'ns ha donat. Tenim l'obligació de fer-ho i tenim l'obligació de fer-ho amb tothom i ho farem amb tothom perquè aquest país el construirem totes i tots, fins i tot amb tota aquella gent que avui no està en la llista del sí, però que nosaltres li volem, nosaltres li volem. Perquè aquest país el farem entre totes i tots. I ho volem així. Un sol poble. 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 Encara avui dubta de si és o no és prou legítim aquest resultat. Em sembla que la participació més alta que hi ha hagut mai en unes eleccions d'aquestes característiques, en el moment en què estem vivint, demostra que efectivament no hi ha alternativa. El dic s'ha trencat. Comencem a treballar, juntes, junts, amb tothom. Moltíssimes gràcies. Fidels al repte amb tu, no hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles! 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 Només hi ha agosarats, paris d'aventures que aniran però no gens truc, el desig d'anar més lluny, cap a mons desconeguts i els seus misteris junts. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles! Invencibles! Invencibles!
l'independentisme ha guanyat a Catalunya i té una majoria més que suficient per tirar endavant aquest projecte. I en les properes setmanes ens pertocarà des de les institucions i probablement encara també des del carrer ens pertocarà posar tots els fonaments per fer possible aquesta Catalunya independent, aquest estat independent en el que hem cregut i pel que hem treballat. Aquesta nit, amb un somriure, i a partir de demà al matí, amb molta responsabilitat, estem escrivint les pàgines més glorioses de la nostra història. Visca Catalunya! Pasar. Raúl, me tenés que meter el apellido de este tío. El de antes, Eduardo. ¿Has visto cómo le ha pasado a Madrid? Bon vespre a tothom. Hem guanyat. Hemos ganado. ¡Esa cámara! ¡Esa cámara en medio! Avui tenim una doble victòria. Com deia l'Oriol Junqueras, ha guanyat el sí, però a més ha guanyat la democràcia. Dues victòries en una. El sí i la democràcia. Por favor, no puedo. Tots aquells que ens deien Quiero que haga fotos tú y yo. que no hi havia ganes de votar a Catalunya, que en prenguin nota, perquè sí que hi havia ganes de votar. No sabes, ¿no? Madre mía. I tots aquells que li negaven el caràcter plebiscitari. Ei, calma. Calma i bons aliments. Tots aquells... Un moment, que ja acabo. Tots aquells i aquelles que negaven el caràcter plebiscitari d'aquestes eleccions quedin ara amb més d'un 76% de participació que no hi havia estat mai en aquests darrers temps de en unes eleccions del Parlament de Catalunya. És clar que era un plebiscit. Exactament igual que nosaltres, com a demòcrates, hauríem acceptat la derrota, ara demanem, com deia en Raúl Romeva en l'última roda de premsa abans de les eleccions, igual que nosaltres com a demòcrates hauríem acceptat la derrota, ara demanem que els altres acceptin la victòria. Darrera cosa. Com deia l'Oriol Junqueras, tenim molta feina per davant. No afluixarem. Tenim un mandat democràtic
sabem què vol dir això, sabem en quines condicions hem guanyat, sabem que hem guanyat amb gairebé tot en contra, però fins i tot així hem guanyat i això ens dona una enorme força i una gran legitimitat per tirar endavant aquest projecte. Ho sabem. I farem honor a aquest mandat democràtic. I abans de passar la paraula a en Raül Romeva, deixeu-me dir, com a punt final, que crec que és un missatge important avui, que aquesta és una victòria que nosaltres administrarem amb sentit de cohesió i d'integració a dintre de Catalunya i amb sentit de concòrdia respecte a tothom. Respecte a Espanya, respecte a Europa i respecte al món. Moltes gràcies. Fa anys que treballàvem per obtenir un mandat democràtic explícit sobre la independència de Catalunya i aquesta nit el tenim. Bona nit, Catalunya! Bona nit, Catalunya! Avui el sí ha guanyat! Anem tirant, sisplau. No puede más atrás. Oye. Això ja és un motiu per fer una gran celebració. Ho hem aconseguit. Molt bona nit. Avui Catalunya ha tornat a demostrar que som un país que creu en la democràcia, que som un país que creu en les urnes i la participació elevadíssima i tota la mobilització, tota la il·lusió, tota l'esperança que avui hem vist als ulls de la nostra gent evidencien aquest compromís cívic, aquest compromís de la nostra societat en la democràcia, el civisme i les urnes. És un compromís que hem vist i que hem pogut anar analitzant i seguint durant els últims 5 anys, en el qual els ciutadans del nostre país han demostrat la seva força, la seva voluntat d'una forma molt ferma i molt clara i sempre respectant aquest principi estricte del civisme democràtic, del civisme social, del civisme d'un país que té molt clar cap on vol anar i un país que té molt clar que el futur s'ha de resoldre a les urnes. És lloable i molt destacable que en una jornada electoral tan emotiva com la d'avui, una jornada electoral absolutament extraordinària, que s'hagin mantingut aquests principis de democràcia i de civisme i per tant en aquest sentit agrair una vegada més a tots els ciutadans del país, a tota la nostra gent que ha volcat la seva il·lusió i la seva força en aquest procés que hagin tornat una vegada més a demostrar aquesta il·lusió i aquest civisme. Bé, i per acabar, simplement a redós del que han dit els meus companys, l'Oriol i en Lluís, simplement una primera valoració d'aquestes estimacions que es van coneixent, també de la participació, que ja s'apunta molt alta. La primera, a propòsit precisament del que deia l'Oriol, certament hem aconseguit fer el plebiscit que no ens deixaven fer. I això ho acredita de ben segur la participació, la gran participació del poble de Catalunya, que s'ha posat de manifest, segons amb una dada dels diferents referèndums que s'han
fet en aquest país des que hi ha democràcia, des que es va restablir la democràcia, no n'hi ha hagut cap que tingués la participació que sembla que hi haurà en aquestes eleccions / referèndum que s'han celebrat avui a Catalunya. Aquells que ens han parlat sempre de com havíem d'interpretar, per exemple, la Constitució, i que ens l'han posat, diguem-ne, com a pedra filosofal, que a més l'interpretaven, ja ho sabeu, de la manera que els hi convenia millor, el referèndum de la Constitució espanyola, per tenir una referència, hi va haver en aquest país, i fa molts anys, una participació del 68%, concretament del 67,9%. I de ben segur, avui, el poble de Catalunya s'ha mobilitzat molt més. I aquesta ja és una primera dada per fer un primer judici objectiu sobre l'èxit de la convocatòria d'avui i del sentit, diguem-ne, profund de la convocatòria d'avui per decidir sobre el futur polític del nostre país. I la segona, a propòsit, òbviament, d'un dels grans, o el nostre gran objectiu com a candidatura que teníem en aquest plebiscit, que era que hi hagués una majoria sobiranista al Parlament de Catalunya de manera clara i desacomplexada a favor de la independència de Catalunya. I la sensació que tenim, amb tota la prudència, la sensació que tenim per les dades fins ara disponibles, apunta que aquesta majoria sobiranista al Parlament de Catalunya, de manera clara i nítida, a favor de la independència de Catalunya, és un fet. Moltes gràcies.